Hola, què tal? Soc Enric Aguilar i sóc el creador de la Falla Calavera i ara també de la Casum. I res, en este breu vídeo us vull ensenyar un unboxing de lo que és el nou joc a la Casum, que com sabeu és un joc de bruixes i tradicions en 4 idiomes i bueno, que intenta un poc expandir l'univers de la Fallera Calavera pues, a altres territoris. La caixa, com veieu, és més gran que la de la Fallera Calavera, però bueno, les cartes també són més grans, ara les veureu. Anem a desempaquetar. És un joc que també ha estat il·lustrat per Esther Méndez, amb el disseny gràfic de Víctor Medina. I bueno, ben presentat, com sempre. I aquí pues, teniu la caixa en 4 idiomes. Anem a obrir-la. Els laterals de la caixa també tenen alguna decoració. I el primer que trobem quan obrim el joc pues, són els 4 manuals d'instruccions. Per què 4? Perquè n'hi ha un en cada idioma. Com hem dit, és un joc multilingüe, està en valencià, en castellà, en gallec i en euskera. Com veieu, és un llibret xicotet d'instruccions i, pues, bueno, té 16 pàgines, 15 pàgines realment, més els agraïments. I bueno, és veritat que són les instruccions més llargues que les de la Fallera Calavera, però això no vol dir que el joc sigui més complicat, senzillament que per l'estructura del joc diguem que té molta més informació al principi, però després el joc és més senzill. Aleshores jo sé que a voltes fa un poquet de peresa, però vos recomano que vos llegiu bé totes les instruccions. La veritat és que hem treballat moltes instruccions per a que totes les preguntes que feu estiguin ja resoltes en les pròpies instruccions. Fins i tot en l'última pàgina n'hi ha dubtes resolts, tot i així sempre podeu entrar a lacasum.com si teniu més dubtes o preguntar-ho directament en xarxes socials, d'acord? Aquestes serien les 4 instruccions. I després tenim aquestes fitxes, que són uns pergamins màgics, ¿vale? Pergamins màgics vol dir que tenen indicats els sortilegis que pots fer en el teu torn i també les accions, o sigui, les fases del torn que té el joc. Això li dones una a cada jugador i així el jugador mai es pot perdre i pot saber exactament en què torn que ha de fer. I va molt bé, sobretot per als jugadors quan esteu començant, que encara no coneixen molt bé el joc, per a no perdre-vos en les accions que vos toquen en cada torn. I ja et dic, així a la dreta teniu també els 7 sortilegis del joc especificats cadascun què és el que fa. També tenen diversos idiomes en funció del revers, doncs està en un idioma o un altre. Què més tenim? Tenim un dau que com veieu és un dau de 6 cares, negre, en conjuntant l'estètica del joc, havia de ser negre, clar que sí. I després tenim les dos baralles de cartes. Són cartes, que molts ens ho pregunteu, són cartes més amples que les de la Fallera, no són com les de la Fallera. I són més amples, per tant, si voleu enfundar-les, necessitareu unes fundes més amples. Però n'hi ha, perquè és un tamany estàndard, també. Estem obrint-les. Està ben precintat. I, bueno, com veieu, doncs són cartes, no sé si s'aprecia, però són cartes amb una textura molt bona, per tant, encara que no les enfundeu, doncs duraran, ¿vale? Estan fetes per a aguantar aigua, aguantar ditades, etc. Aleshores, doncs, bueno, tenim els Reis Mags, Carnestoltes, el senyor Pirotècnic de l'equip valencià, els Dolçainers de l'equip valencià, el Moro i el Cristià, Vicentica, la Gran Bruixa Valenciana. Després comencem amb l'equip català, que és groc, el Tio de Nadal, la Castanyera, Sant Jordi, Montserrat, la Gran Bruixa Catalana, després els bascos, l'Olencero, la Izcolari, el Basajaun, Catalin, que és la Gran Bruixa Basca, els andalusos en verd, Penitente, Cascamorras, Chirigota, Rocío. Després ja ven els gallecs, la Moura, Santa Companya, Peregrino i Marusha. Els enemics finals de les tradicions invasores, Black Friday, Fast Food, Halloween, Santa Claus i Sant Valentí. Després les trampes,
Comencen aquí ja els objectes, les cartes de mà. Menjars, que hi ha molts menjars tradicionals de cada lloc, també. Això serien 55 cartes. I després tenim 55 cartes més. Anem a apartar això. 55 cartes més, doncs més menjars, ninots de vudú, que ja sabreu per a què serveixen, graneres voladores amb un gat negre, i hi ha moltes pocions en el joc. Les pocions són molt importants, pocions de diferents tipus, i després, com és un joc de bruixes, no podien faltar els barrets de bruixa, que també n'hi ha molts, ja veureu per què són tan importants. Finalment tenim així unes cartes amb recordatoris, amb normes molt importants que heu de recordar, un poquet de publicitat sobre l'editorial, sobre Zombie Paella, que vos recomano que feu cas i seguiu aquestes xarxes, les xarxes socials que posen aquí, i un poquet de publicitat del nostre anterior joc, que és la Fallera Calavera, i ja estaria. És una caixa que, com veieu, té una safateta, i aquesta safateta es pot llevar, per la qual cosa, si algú volguera posar fundes a les cartes, podria llevar aquesta safateta per a que capieren més cartes. D'acord? Aleshores posem així, tanquem, i veieu que tot cap perfectament, sobra un poquet d'espai fins i tot, i res, això seria el joc. Espero que el proveu i que ens dieu pront la vostra opinió, d'acord? Moltes gràcies i ens veiem per les xarxes.